Terrassa és una de les 100 ciutats catalanes que no rebrà cap partida pressupostària del Fons de Cooperació Local. El govern anuncia els últims dies de l'any i a través del Diari Oficial de la Generalitat que repartirà als municipis 37 milions i mig d'euros en concepte de participació en els ingressos de la Generalitat, menys de la meitat que l'any 2012. Això representa que Terrassa deixarà de percebre 750.000 euros que esperava i contemplava en els pressupostos per al pagament de diferents serveis. Perquè aquests diners comptaven com a ingressos per als nostres ciutadans i ara no els tindrem. Però a més, com dic, no els tindrem i ens avisen en una manca de lleialtat institucional que s'ha de denunciar, no ens ho paguen ni ens ho diuen quan s'ha acabat ja el pressupost. Pensem que la quarta ciutat de Catalunya ha de saber, com a mínim, i la Generalitat el mínim que ha de fer és tenir clares les comptes en els seus municipis. Clares. No dic més que això. Tenir claretat, que és un principi de lleialtat institucional que jo penso que mai s'hauria de trencar. L'Ajuntament no descarta presentar recurs i en darrera instància accions judicials. Aquests diners formaven part del deute històric de 22 milions que la Generalitat té amb l'Ajuntament. I aquests ingressos que estaven pendents de que ens ho fessin efectiu la Generalitat, el mateix que els 22 milions que ens té de deute, també pensaven que estaven aquí, doncs ara haurem de disminuir aquesta quantitat perquè unilateralment, sense avisar ningú, la Generalitat diu que aquest compromís històric era el que ens corresponia per població, ara ho deixarem de rebre d'aquesta manera. El 2012, el Fons de Cooperació Local ja va patir una retallada de 340.000 euros respecte a l'any anterior, penalitzant sobretot els municipis de més de 80.000 habitants. Municipis veïns com Manresa, Sant Cugat o Sabadell tampoc rebran ni un euro. Després de 5 anys de contínua davallada, el 2013 ha suposat una remuntada en la venda de turismes a Terrassa. En tot l'any s'han matriculat 1.930 turismes, un 15% més que el 2012. Aquesta xifra posa fi a una llarga decadència iniciada el 2007, quan es van vendre el triple de turismes que ara, concretament 5.632. L'any següent es va registrar la patacada més gran d'un 33% i a partir d'aquí van seguir caient un 19% el 2009, un 5% el 2010, un 28% el 2011 i un 20% el 2012. Del 2013, el mes amb millors vendes va ser l'octubre, amb 238 unitats matriculades i just després el juliol amb 227. A l'altre extrem, el de menys matriculacions, al setembre amb només 127 turismes venuts. Al desembre es van matricular 174 unitats, un 36% més que el mateix mes de l'any anterior. També els vehicles 4x4 s'han recuperat una mica després de 2 anys de baixada. El 2013 es van matricular 420 tot terreny. És només un 8% menys que el 2010, any amb el màxim registre d'aquest tipus de vehicle en els últims 6 anys. En comparació amb el 2012, l'any que acabem de deixar va registrar un 18% més de vendes. Durant l'any passat, el mes amb les vendes més altes ha estat el juliol amb 49 unitats, seguit de l'agost amb 45. Les pitjors vendes se les van dur al febrer amb només 15 unitats. Al desembre, les matriculacions van ser un 40% més altes que l'any anterior. En canvi, la venda de motos no sembla aixecar el cap i segueix de capa caiguda des del 2008. Aquell any es van matricular 952 motos i l'any que acabem de deixar, just la meitat, 477. Una de cada 4 motos es van vendre entre juliol i agost, amb unes 65 unitats venudes cada mes. A l'altre extrem, al febrer i al desembre, es van registrar les xifres més baixes, només 24 motos matriculades. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha reprès aquest dimarts al vespre les seves multitudinàries assemblees setmanals al Centre Cívic Francesc Macià. Cada 7 dies l'entitat atén entre 25 i 40 nous afectats per desnonaments, a qui assessora, dona suport i esgota tots els recursos per trobar una solució a cada cas. La plataforma alerta d'un augment d'ocupacions il·legals de pisos buits davant el desbordament dels serveis socials i de la falta de respostes de l'administració a un problema que s'agreuja. Cada setmana tenim gent que ens ve dient-nos això, que estan actualment dormint al carrer, que estan amb nens en una furgoneta. Llavors nosaltres el que estem treballant doncs, és sempre esgotant totes les possibilitats, no? Ves a servei social, demana un habitatge, no sé què, no sé quantos, si al final tu estàs dormint al carrer, hi ha molts pisos buits, doncs el que fem és, a través de la campanya de l'obra social, rellotgem a les famílies en aquests habitatges.
Aquest mes la plataforma impulsa mocions a una seixantena d'ajuntaments catalans perquè apliquin la llei de l'habitatge i sancionin els bancs que tinguin pisos buits, tal i com Terrassa ha liderat a tot l'Estat. Ara haurem de veure si els bancs doncs són especials o no i quan els hi posen una multa la paguen, perquè si la llei diu que tenir un habitatge buit quan hi ha gent que es queda al carrer és antisocial, incompleix la funció social de l'habitatge, doncs s'ha de sancionar i si no, doncs la sanció el que busca és que els bancs canvien d'actitud. En els darrers 9 mesos a Catalunya hi ha hagut una mitjana de 45 desnonaments al dia. La comunitat d'Espanya és una Andalusia amb més execucions hipotecàries. Sabadell és el tercer municipi de la comarca que multarà les entitats financeres en pisos buits. Seguirà l'exemple de Terrassa i Castellar del Vallès, els primers en aplicar la llei del dret a l'habitatge de Catalunya, que permet imposar sancions als propietaris que mantinguin habitatges desocupats durant més de 2 anys. La mesura forma part de les accions que permetran donar compliment al document de treball aprovat al ple de juliol dins el Pla Local d'Habitatge 2008-2014. Aquest document preveu 36 mesures per incentivar les polítiques d'habitatge, una de les quals el lloguer social. Des del consistori sabadellenc, la tinenta d'alcalde de Serveis Socials, Marta Ferrés, sosté que l'equip de govern continuarà dialogant amb les entitats financeres, ja que fins ara n'ha tingut bons resultats, com ara la cessió d'habitatges per part de Catalunya Caixa a la borsa de lloguer social gestionada per l'Ajuntament. A la vegada, Ferrés assegura que continuaran impulsant mesures per incentivar que els pisos buits es posin al mercat un altre cop. Des d'aquest dimecres, 30 persones contractades per Ecoequip reforcen la recollida de les fulles dels arbres a la via pública. És una tasca que no es fa regularment, però que l'Ajuntament intensifica amb la caiguda de les fulles a la tardor i a l'hivern. Dividides en 2 torns, aquestes persones han estat contractades per un període de 6 mesos i amb el finançament de la Generalitat. Les tasques de recollida de fulles ha començat aquest dimecres l'endemà d'una primera jornada de formació. El treball dels 30 contractats serà supervisat per personal d'Ecoequip. Un cop acabi la campanya de recollida de fulles, aquestes persones es dedicaran a reforçar la neteja viària en altres tasques que només es fan ocasionalment. Contenidors plens de papers i cartrons, ampolles i altres objectes. El període de les festes nadalenques està marcat, entre altres coses, per un increment de les deixalles. Un cop finalitzat el Nadal, el Consorci per a la Gestió de Residus vol recordar la necessitat de reciclar i de reutilitzar tot el que sigui possible i ha fet pública una llista de recomanacions. Així, per exemple, els papers i embolcalls dels regals es poden fer servir per embolicar altres paquets o fer ornaments, diuen. Si no es poden aprofitar, cal dipositar-los al contenidor corresponent. Els arbres de Nadal naturals cal portar-los als punts habilitats específicament o a la deixalleria municipal. També es recomana no deixar els arbres als contenidors perquè ocupen espai, dificulta la recollida i no se'n farà un bon tractament. Els envasos de vidre cal dipositar-los al contenidor verd. Molts residus que es generen durant les festes no es poden recollir adequadament als contenidors habituals de recollida selectiva. En aquests casos, el Consorci aconsella dirigir-se a la deixalleria municipal. El 2014 ha començat amb un nou impagament de la Generalitat a les farmàcies. L'administració ha tornat a incomplir el termini de pagaments que marca el concert signat entre el CatSalut i les farmàcies catalanes. Segons el calendari que va fer públic el govern, el 5 de gener els farmacèutics havien de cobrar les medicines dispensades al novembre, una factura que puja a 108 milions i que no s'ha pagat. Aquest deute s'ha de sumar als 118 milions que s'havien de pagar el 5 de desembre, corresponents a les receptes de l'octubre. Això vol dir que la Generalitat ja ha acumulat 2 mesos de retards i un deute de 226 milions amb les farmàcies, segons ha denunciat el sector. A finals del 2013, les farmàcies van arribar a acumular un deute històric de 4 mesos, 416 milions d'euros. La Generalitat es va comprometre a regularitzar els pagaments i el 20 de novembre els farmacèutics van
cobrar amb 3 mesos de retard diversos pagaments pendents que sumaven 309 milions d'euros. Va quedar pendent el mes de setembre 107 milions d'euros que es van saldar el 31 de desembre. Les farmàcies catalanes van cobrar a través de la línia de pagament a proveïdors que va aprovar el govern espanyol. L'Assemblea Nacional Catalana intensifica la primera recollida massiva a nivell de tot el territori de signatures per la independència. Sota el lema "Signa un vot per la independència, exerceix el teu dret de petició", la campanya arriba també aquest cap de setmana a Terrassa, on tant dissabte com diumenge hi haurà diversos punts instal·lats a la ciutat per tal de recollir les signatures. La recollida es portarà a terme a gairebé tots els barris i el moment àlgid serà el matí de dissabte amb 24 taules simultànies funcionant. Terrassa ha estat pionera en una campanya d'aquestes característiques. Bé, a Terrassa portem ja des del juny recollint aquestes signatures, aquestes instàncies concretament, i bueno, hem anat una miqueta fent per davant de la resta del país, perquè la resta del país, diguem-ne que fins ara no s'ha posat les piles del tot amb aquesta campanya. A Terrassa vam ser prova pilot i, per tant, ja hi estem posats. La campanya té l'objectiu que els catalans sol·licitin per escrit i de forma individual el dret de petició reconegut pel dret internacional. Es tracta d'una instància única adreçada al Parlament, on es demana que es faci la consulta i que, en cas de no poder fer-se finalment, es declari la independència de Catalunya. La recollida massiva de signatures a Terrassa mobilitzarà 125 persones, entre apoderats i membres de l'Assemblea Nacional Catalana. L'Esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria en la represa de l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, en partit corresponent a la desena jornada, va perdre per 2-4 amb el Girona. La derrota deixa l'equip de Guillem Pérez a només un punt dels llocs de descens, tot i que té encara 2 partits pendents per disputar. L'Esfèric va fer una molt bona primera part i va tenir opcions d'endur-se el triomf, però no va estar encertat de cara a porteria. Laura Viella, en una gran acció personal, va avançar al Girona, però la resposta de les terrassenques va ser immediata. Marta Montpart, amb un gran xut des del mig de la pista, va tornar a l'equilibri en el marcador. El conjunt agarenc va poder marxar al descans amb avantatge, però Regina Flix no va poder superar la portera Virginia Díaz en una falta directa. L'inici de l'Esfèric en el segon temps va ser molt esperançador. Cèlia Roura va aprofitar un rebuig curt de la portera del Girona per fer el 2-1 en el minut 28. En la jugada següent, les locals van forçar un penal per ampliar les diferències, però Roura no va poder amb Díaz. I del possible 3-1 es va passar al 2-4, amb un parcial de 0-3 demolidor de les gironines. Carla Gri va aprofitar un rebuig en curt dins l'àrea per fer l'empat en el minut 32. 2 minuts més tard, Helena Ruiz va robar la bola i va fer el tercer. En el darrer minut, quan l'Esfèric estava bolcat a atac i sense portera, Viella va aprofitar un ràpid contracop per marcar a porteria buida. Hem tingut una molt bona primera part, que no hem aprofitat bé les ocasions que teníem, i ens hem anat a mitja part amb 1-1, que sabia poc, potser, i a la segona part hem començat bé, amb el 2-1, molt bé, i ens hem pensat que ja s'havia acabat el partit, i allà, res, en 3 minuts ens han remuntat el partit, i la veritat és que acabo descontent, sobretot amb mi, perquè crec que no he gestionat bé el partit. L'Esfèric afrontarà aquesta setmana una jornada clau de 6 punts. Divendres visita l'Igualada, equip que el precedeix a la classificació, mentre que dissabte rebrà l'últim classificat, el Travieses Gallec, en partit aplaçat de la 6a jornada. La colla del Drac Baluc Estarot i Diables de Canaurell recorrerà Bercami per fer una rèplica exacta de la bèstia de foc per reduir el seu pes, ja que supera els 80 quilos. A més, la figura original, creada el 1993 pel geganter Toni Solans, està molt malmesa pel pas del temps i els accidents que ha anat patint al llarg dels anys. El projecte ja està en marxa i s'han recollit 325 euros en aportacions de particulars dels 2.000 que la colla demana a Bercami. Hi ha temps fins a finals de mes per participar en aquesta iniciativa de micromecenatge. Els treballs, però, estan pressupostats en 5.000 euros. Aquest és el cost de fer els motlles del drac original, unir-los, omplir-los amb fibra de vidre i, per últim, pintar la figura. El seu responsable és l'artista Jordi Grau.
El finançament d'aquests diners es farà a partir de les aportacions de la colla i els seus membres, a més de l'Ajuntament de Terrassa, l'Associació de Veïns de Can Aurell i la Subscripció Popular. Un cop acabat el projecte, la colla farà públic el cost final i les aportacions rebudes per cada línia de finançament. El nou Drac Baluc es presentarà durant la Festa Major de Can Aurell, el cap de setmana del 31 de maig i 1 de juny de 2014, quan s'escenificarà el relleu entre la figura antiga i la seva successora. El Centre Cultural ha començat la programació d'aquest 2014 amb l'energia desbordant del cor, ballet i orquestra de l'Exèrcit de Kiev. Ha estat aquest dimarts 7 de gener quan més de 100 artistes han ofert a la cèntrica sala terrassenca un gran muntatge de cant, ball i música. El de l'Exèrcit de Kiev és un espectacle trepidant, amb una cadència que es va incrementant fins a omplir-ho tot de mil i un detalls de color i energia i que deixa l'espectador amb la sensació d'una experiència irrepetible. El cor, ballet i orquestra de l'Exèrcit de Kiev han arribat a Terrassa avalats per l'èxit de les seves gires internacionals. De fet, la combinació d'energia i harmonia d'aquest espectacle ha commogut més de 30 milions d'espectadors de totes les edats arreu del món. Del conjunt d'obres interpretades a l'escenari del Centre Cultural aquest dimarts a Terrassa, han destacat Kalinka, Més enllà del Danubi i Katiushka, entre d'altres danses i cançons tradicionals russes. Més de 10.300 persones han participat en les activitats de la programació Terrassa fa Nadal que s'ha estrenat aquestes festes a la ciutat. La bona acollida s'ha notat en l'assistència a les principals activitats organitzades per l'Ajuntament. 6.800 persones als cicles Nadal a la Seu, 2.000 als actes de Sons de Nadal i 1.500 al 8è Festival Internacional Dames Màgiques. Els responsables destaquen la gran acceptació que ha tingut la primera edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara. Aquesta iniciativa ha comptat amb la representació d'un pessebre vivent i ha combinat música, teatre i dansa als diferents espais del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. A més, a aquesta programació cal afegir el retorn del Saló Juguem al recinte firal de Terrassa, que ha obert les portes entre el 29 de desembre i el 4 de gener. En aquest temps ha rebut més de 10.000 visitants de totes les edats. Una altra de les novetats de la programació Terrassa fa Nadal ha estat el canvi de dates del Festival Dames Màgiques. En aquesta 8a edició s'han fet diversos tallers i espectacles que han comptat amb l'assistència de gairebé 1.500 persones. En conjunt, les activitats tradicionals celebrades per Nadal s'han consolidat i les noves han aconseguit una gran afluència de públic.